Bona tarda a tots, benvinguts en aquesta nova sessió del meu clàssic, que aquesta tarda protagonitza Manuel Baixauli, que ens parlarà de Borges. Normalment aquestes sessions les presenta la Laura Borràs, la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, però avui ella no és a Barcelona perquè està de viatge, i jo, que sóc tècnic de la Institució de les Lletres Catalanes des de fa molts anys, que amb en Manuel ens coneixíem per correu electrònic des de fa molts anys, però no ens coneixíem físicament, avui el presento. Manuel Baixauli és un escriptor de Sueca, i Sueca és una ciutat que surt a tots els seus llibres. Ara, quan estàvem parlant abans de començar, jo li deia, però al carrer Sant Josep, allà on vivia al voltant de casa d'en Joan Fuster, dic, hi devia passar alguna cosa especial, que hi hagi en Joan Fuster, qui sigui ell, que ara viu al costat de la casa de Joan Fuster, o el Josep Palacios, i que Sueca hagi generat això, que persones de diferents generacions vivint molt a prop l'una de l'altra es dediquin a la literatura, quan ell no comença, el Manuel Baixauli no comença com a escriptor, sinó que comença com a pintor, i arriba a la literatura per uns textos, relats breus en el primer llibre, Espiral, amb el que es va donar a conèixer, i que encara el seu llibre, suposo que de més èxit, L'home manuscrit, encara que sigui una novel·la, és una novel·la farcida de dietaris i de textos breus i del món de Sueca, entre altres llocs. A mi Sueca és una ciutat que em recorda les ciutats italianes de la Vall del Po. Els hi faltaria a Sueca una universitat i una catedral. I ja seria com Torí o Cremona, o aquestes ciutats que veus que tenen una vida pròpia potent, ciutats on s'hi viu bé i on la gent, n'hi ha alguns que llavors tenen ganes de pintar, d'escriure o dedicar-se a qualsevol d'aquestes coses que amb ell, a la seva literatura, li sembla que és del que parlen els morts. És a dir, parlar de coses, no de les contingències quotidianes, sinó de parlar de filosofia, d'art, de literatura, de belles arts, del que sigui. A mi em sembla que per això Manuel Baixauli, quan li vam demanar, deu fer un parell d'anys, si volia fer una sessió del meu clàssic, que ens presentés un guió i que ens digués a qui el dedicaria, va dir que volia parlar de Borges, perquè em sembla que Borges també és aquesta persona, aquest escriptor, que més que parlar de la vida quotidiana, dels desitjos, de no sé què, parla també fonamentalment de literatura i d'escriure el món. I Manuel Baixauli em sembla que amb el que ha escrit sempre ha intentat fer això, mecanoscriure l'home. Per tant, jo ara us el deixo parlant ell, presentant-vos aquest món Borges que ens va proposar per parlar-nos del seu clàssic. Gràcies, Albert, per les teues paraules. Jo vull advertir-vos, primer que res, d'una cosa que ja diu el títol de la xerrada. No vaig a parlar específicament de Jorge Luis Borges. No vaig a tractar d'ell i de la seva obra. Es revela. Una obra, d'altra banda, immensa i diversa. Una obra que, ho confesse, no he llegit d'una manera exhaustiva. De fet, no he llegit exhaustivament l'obra de ningú, ni la meua. Bé, la meua és inevitable, però si haguera pogut evitar-ho, ho haguera evitat. Per sort, la meva obra, a banda d'insignificant, és breu. Estic molt lluny de ser un erudit
I no ho dic amb orgull, però tampoc amb pesar. Tot em cansa. El més lògic, quan un autor t'agrada, és que emprengues a llegir-te-ho tot d'aquest autor. A mi no em passa això. A mi em passa quasi el contrari. Quan un autor em fascina, em costa tornar a llegir-lo. Ja em passava això quan era xiquet i quan era adolescent. Quan m'enamorava d'alguna xica, l'evitava. O la mirava però de lluny, sense que ella em veguera a mi. Per què? Per excés de respecte? Per por a la decepció? Per témer no estar jo a l'altura? No ho sé. Això em passava amb les xiques i em passa amb els autors que m'agraden. Després d'haver-los llegit, em costa tornar a fer-ho, però ho faig. A poc, d'una manera no exhaustiva. Borges deia, no és el meu clàssic. I si no ho és, no és perquè no m'agrada, m'agrada molt. Si no ho és perquè jo no tinc cap clàssic que ressalte per sobre de tots els altres. Quan em van proposar la idea de triar un clàssic, em vaig quedar en blanc. Qui triar? Qui destacar de totes aquelles obres o autors que m'han fascinat? No sabia què respondre'm davant d'aquesta pregunta. I el que vaig fer va ser canviar-me la pregunta. Em vaig dir, quines han estat les lectures que més m'han conformat com a escriptor? I aquesta pregunta em resulta més fàcil de contestar, perquè em va dur a l'època en què vaig començar a escriure i a llegir com a escriptor. I en aquella època, el meu principal Virgili, el meu guia, fou Jorge Luis Borges. Borges, abans que un autor, per a mi fou un guia. Quan vaig entrar al món Borges? M'ho pregunte i em sembla que això fou fa molt de temps, abans inclús d'haver sentit o llegit mai el cognom Borges, abans de saber que Borges existia. Potser soc dins del món Borges sense ser-ne conscient des de la infància. Quan en cap moment em passà pel cap que jo podria ser escriptor. Des de ben menut em fascinaven les històries de por, de fantasmes, de fets extraordinaris. No és anormal, això. Als infants els agraden aquestes històries. El cas és que encara em fascinen. I aquesta perseverança, després de rebre durant l'adolescència, la joventut i la maduresa, tantes galtades i humiliacions per part de la realitat, potser ja no és tan normal. O sí? Què és normal? Deixar de ser la criatura que fórem o continuar sent-ho? Vaig entrar conscientment al món Borges quan encara era jove, després dels estudis de Belles Arts, abans de casar-me i tindre fills. Una època en què em permetia comportaments que ara trobe temeraris, si no impossibles. No parle de disbauxes físiques o morals, sinó d'intel·lectuals. Cremar-me els ulls 8 hores seguides mirant pintura, llegir obsessivament dia rere dia, aliè al món exterior, una novel·la, pintar com un posseït, en plena canícula, tancat al taller, enmig de la ciutat deserta, els habitants de la qual han fugit a la platja. Excessos possibles només en una situació de gran disponibilitat. D'aquell temps daten unes escapades que feia, tot sol, a pobles i racons de la costa. I anava a l'hivern i en dies feiners, quan no hi ha ningú. Rectifique. Sempre hi ha algú. Individus obscurs, solitaris, pot ser desequilibrats. Jo, per exemple. Aquell anava a vagarejar, però també a llegir. Sempre duia un llibre per llegir assegut al sol.
Una vesprada, tornant en fer-se fosc d'una d'aquelles passejades, vaig veure unes finestres amb llum i un cartell on es llegia «Biblioteca». Era un primer pis. A la planta baixa hi havia una oficina de la policia local, un quarto amb un sol funcionari i un petit casino on els vells jugaven al dòmino. Vaig pujar a la biblioteca. Hi havia una dona gran, sola, fregant el terra, mentre sentia Manolo Escobar en la ràdio. L'habitacle era petit. Els llibres estaven apilats no sols als prestatges, sinó també a les taules i al terra. «Bona vesprada», vaig dir. «Està obert?» «És clar», contestà, i apagà la ràdio. «El bibliotecari ha eixit a comprar paper», afegí, «però jo puc atendre'l». «Només vull fer una ullada», vaig dir. Poca cosa me'n va interessar dels prestatges. Com que era una sucursal de la Biblioteca de Sueca, el meu poble, el seu fons era una versió reduïda del que hi havia a la Biblioteca Central. Amb una sola excepció. Una col·lecció amb cobertes d'aire anacrònic, il·lustrades amb gravats de dues tintes, de format esvelt, inusualment allargat i amb un paper interior més ocre del normal. La Biblioteca de Babel, es deia. I com a subtítol posava «Selección de lecturas fantásticas dirigida por Jorge Luis Borges». Una col·lecció que jo no havia vist mai abans. S'hi recollien històries d'autors de totes les èpoques i d'arreu del món. Molts em resultaven desconeguts. Dels que sí que coneixia, Kafka, Stevenson, Melville, s'hi oferien obres que no havia sentit ni vist mai. Després de mirar-m'ho amb temps, vaig demanar si podia endur-me algun exemplar. La dona va dir que sí, que podien portar-me'n 2 per visita. Se'n va prendre nota maldestrament, apenes sabia escriure, i va dir que, quan tornara al bibliotecari, aquest em prepararia un carnet. Aquells 2 exemplars em van agradar tant que vaig resoldre llegir tota la col·lecció. El segon dia que m'hi vaig allargar, però, la biblioteca era tancada. Vaig preguntar al policia de la planta baixa i no me'n sabé dir el motiu. «Pot ser el bibliotecari està malalt», feu. 4 dies després vaig telefonar al policia per preguntar si el bibliotecari havia tornat. Va dir que no, que la biblioteca continuava tancada i es va comprometre a avisar-me quan tornara a ser oberta. L'endemà mateix em va avisar. Tornia a trobar-me la dona del primer dia. Ara feia calça, asseguda en la taula del bibliotecari amb una estufa al costat. En la ràdio, que apagar només em va veure, havia estat sentint la Pantoja. «El bibliotecari m'ha dit que agafi els llibres que vulga», va dir. «El pobre està intentant curar-se d'una grip». Vaig tornar els 2 exemplars i me'n vaig endur 6, que vaig llegir amb la mateixa fruïció que els 2 primers. Havia aparcat el cotxe enfront de la biblioteca. Quan pujava al vehicle, per anar-me'n a casa, la dona em guaitava, recelosa, per una de les finestres. El quart dia que hi vaig anar, vaig tindre la precaució de telefonar abans. En la biblioteca m'atengué un adolescent molt prim, de cutis pàl·lid, que, quan vaig demanar pel bibliotecari, va dir «Estarà al caure». Vaig preguntar si tots els llibres que adquiria la biblioteca venien de Sueca o si ells disposaven de pressupost a banda per incorporar-ne segons el propi criteri. Mirant-me perplex, va dir que no en tenia ni idea, que ell era un manat. Al cap de pocs minuts d'eixir, des de dins del cotxe,
vaig veure que l'adolescent, sense esperar a l'hora de tancar, apagava els llums de la biblioteca i baixava al carrer. En un mes i mig vaig llegir tots els exemplars de la Biblioteca de Babel. Stevenson, Melville, Jack London, Papini, Kafka, Pu Sung Ling, Chesterton, Meiring, Wilde, Henry James, Kipling, Hawthorne. Cadascun d'ells m'havia portat a mons que fins aleshores ignorava o que intuïa però en desconeixia l'accés. Aquelles històries parlaven de veritats profundes que anaven més enllà de la superfície enganyosa de les coses i, per damunt de tot, eren lectures plaents, no fetes per a l'anàlisi, sinó per al gaudi. Aquells textos m'ensenyaren que un pot escriure sense bastir tabics entre personatges vius i morts, entre temps passats, presents o futurs, entre espais materials o mentals, que un pot expressar-se, en definitiva, amb una gran llibertat. Jo havia entrat al món Borges com s'entra a una ciutat, com he entrat avui a Barcelona, per la perifèria. El Borges que més m'ha marcat no és el Borges autor, sinó el Borges carter. La metàfora és de George Steiner. Diu Steiner: jo sóc un carter, el qui porta les cartes dels grans autors a altres persones. I afegeix: si no es pot ser un gran creador, cal ser un carter. Borges sí que és un gran creador, però també és un gran carter, el carter que més m'ha influït. Bastant més tard d'haver entrat al món Borges, vaig llegir el mateix Borges. Els seus pròlegs, la seva poesia i, especialment, els seus contes. Harold Bloom diu que els contes moderns es divideixen en dues tradicions rivals, la de Chekhov i la de Kafka-Borges. Chekhov, i amb ell autors com Hemingway o Joyce, espera que ens creiem el seu realisme, la seva fidelitat a la nostra existència ordinària. Kafka i després d'ell Borges s'esmercen en la fantasmagoria. Kafka i Borges, afegeix Bloom, no ens ofereixen laments a la vida no viscuda. Cal dir, però, que a les obres dels millors autors txejovians la realitat esdevé fantàstica i que a les obres dels millors kafkians la fantasmagoria esdevé desconcertantment mundana. Com a lector i com a escriptor em sent més a prop de la tradició kafkaborgiana. Ací, a casa nostra, hi ha un excés d'entusiasme, crec, per la tradició txejoviana. Pot ser perquè estem molt influïts per tot el que ve dels Estats Units i del món anglosaxó, on aquesta ha fet fortuna. Ambdues tradicions em semblen complementàries. Si la txejoviana, Bloom en diu també impressionista. Si la txejoviana ens satisfà el desig de realitat, la kafkaborgiana ens obre la porta del que hi ha més enllà de la suposada realitat. O, en paraules de Bloom, busquem la veritat en Chekhov i el revers de la veritat en Borges. L'estil de Borges és un prodigi de precisió expressiva, ple d'una ironia i un enginy que són estímul per a la intel·ligència del lector. Així com sentir Bach o Mozart, llegir Borges és una excel·lent i gratificant gimnàstica mental. Un estil breu, eficaç, breu, condensat, eficaç per vestir una imaginació sorprenent, que t'obri al cervell portes inesperades.
especialment els seus contes. N'hi ha moltes portes inesperades que s'obrin. Deixeu-me que n'esmente alguns que m'han interessat especialment. Funes el Memorioso, per exemple, protagonitzat per un adolescent que, arran d'un accident que el deixa invàlid, desenvolupa una memòria impressionant que, entre moltes altres coses, li permet reproduir mentalment qualsevol dia viscut, amb tanta profusió de detalls que la reproducció dura exactament un dia. Funes té una tal capacitat de percepció dels detalls més minúsculs i efímers que li costa comprendre que a un gos vist de perfil se'l puga anomenar igual que al mateix gos vist des de davant. O 3 versions de Judas, on li dona la volta al punt de vista històric sobre un personatge maltractat i condemnat. Qui sap si Judes no era un heroi superior en bondat i ascetisme als altres apòstols? Escriu Borges, suponer un error en la escritura es intolerable. No menos intolerable es admitir un hecho casual en el más precioso acontecimiento de la historia del mundo. Ergo, la traición de Judas no fue casual, fue un hecho prefijado. Si Déu, el Verb, es va rebaixar a mortal, Judes, deixeble del Verb, podia rebaixar-se a delator. Judes renuncia a l'honor, al bé, a la pau, al regne dels cels, de la mateixa manera que altres, menys heroicament, renuncien al plaer. Va obrar amb una gegantesca humilitat. Es va creure indigne de ser bo. O Pierre Menard, autor del Quijote, on un escriptor francès reescriu el Quixot i ho fa reproduint exactament l'original de Cervantes, fet que carrega el text d'una sèrie de matisos conceptuals i estilístics que, per la diferent època en què està escrit, enriqueixen i fan més complexa l'obra. Un caramel per als teòrics de la literatura, que l'usen sovint com a exemple de com cada llibre es renova en cada nou lector, en cada època i cada lloc del món, i com les interpretacions d'un clàssic són infinites, i etcètera, etcètera. Borges ha estat per a mi, des d'aleshores, una lectura estimulant, però encara ho ha estat més la seva perifèria, allò que anomena món Borges. Temps després d'haver devorat la biblioteca de Babel, vaig descobrir la biblioteca personal. En aquell moment valien 20 duros cada llibre, baratíssims. Una altra col·lecció de llibres escollits per ell, més àmplia i diversa que la de Babel, i també aquella joia que es titula Antologia de la literatura fantàstica, que és un simple volum gros, ordida per Borges amb la complicitat de Bioy Casares i Silvina Ocampo. En la biblioteca personal va fer un pròleg per a cada volum, però també un pròleg comú a tots els llibres. Deixeu-me que us llegeixi una part d'aquest pròleg, on expressa un punt de vista amb el qual m'identifica. Diu així: a lo largo del tiempo, nuestra memoria va formando una biblioteca dispar, hecha de libros o de páginas, cuya lectura fue una dicha para nosotros y que nos gustaría compartir. Los textos de esa íntima biblioteca no son forzosamente famosos. La razón es clara. Los profesores, que son los que dispensan la fama, se interesan menos en la belleza que en los vaivenes y en las fechas de la literatura
y en el prolijo análisis de libros que se han escrito para ese análisis, no para el goce del lector. La serie que prologo quiere dar ese goce. No elegiré los títulos en función de mis hábitos literarios, de una determinada tradición, de una determinada escuela, de tal país o de tal época. Que otros se jacten de los libros que les ha sido dado escribir. Yo me jacto de aquellos que me fue dado leer. Y acaba. Un libro es una cosa entre las cosas, un volumen perdido entre los volúmenes que pueblan el indiferente universo, hasta que da con su lector, con el hombre destinado a sus símbolos. Ocurre entonces la emoción singular llamada belleza, ese misterio hermoso que no descifran ni la psicología ni la retórica. La rosa es sin porqué, dijo Angelus Silesius. Siglos después, Whistler declararía, el arte sucede. El goig per damunt de tot, el plaer de viure una aventura mental. La literatura com un viatge que, sense renunciar-ne, va més enllà del document social, dels debats d'idees, de la descripció de la superfície de la vida quotidiana. Més enllà d'allò que anomenem realisme. Detecte des de fa no pocs anys un rebuig general cap a la literatura que no encaixa amb la idea de realisme. Crec que hi ha una sobrevaloració de l'escriptor considerat realista i un cert menyspreu envers el qui no ho sembla. Hi ha fins i tot molta gent que menysprea la ficció, així en general. Jo ho trobo absurd, això. La ficció pot arribar a racons del coneixement on no hi arriba el pensament lògic, on no hi arriba l'anàlisi de la realitat. Cada nit passem 7, 8 o 9 hores amb els ulls tancats, dormint. Estem vius mentre dormim? I tant. Protagonitzem una vida intensa, amb experiències desconcertants, imprevisibles, gens fàcils d'entendre. Diu Novalis, referint-se a la nit. Vens a trobar-nos des dels antics contes i portes la clau dels habitacles sagrats, missatger silenciós dels infinits misteris. Què és el somni? Una vida subterrània, tan intensa o més que la protagonitzada quan eixim al carrer. I on allò visible i allò que no veu ningú, però que passa dins nostre, que ens passa, s'acoblen en harmonia. A què s'assembla més la bona literatura, si no és a un somni o a un malson? Diu Rodoreda, una fugida de la realitat és sempre un encarament de l'escriptor amb la seva realitat més profunda. El Gargantua, la Divina Comèdia, els viatges de Gulliver, l'Odissea, la Bíblia, Moby Dick, Shakespeare, Kafka, Les Mil i una nits, Pedro Páramo, el Faust, Edgar Allan Poe, les llegendes populars, els contes de morts i desapareguts contats a vora foc. Tot això són fugides de la realitat o són un encarament amb una realitat més profunda? No serà que apunten no a la superfície, sinó a l'essència de les coses? La Biblioteca de Babel, la biblioteca personal, l'antologia de la literatura fantàstica, el món Borges, en definitiva. Lectures que m'han format com a lector i com a autor i de les quals, inevitablement, se'n deu destriar algun rastre, si més no subtil, en els papers que gargotege. Molts anys més tard, ja havent-me casat i amb 2 criatures al coll, vaig tornar una vesprada, sol, a aquell poblet de la costa.
Tenia ganes de rellegir algun d'aquests llibres i de conèixer, per fi, el bibliotecari. En l'edifici de la biblioteca havien fet reformes. De fet, ja no hi havia biblioteca. Em vaig allargar a un forn que hi havia a la vora, un forn amb molta bolleria seductora, casolana, i mentre comprava una coca de nous i panses i una pastilla de xocolata negre, vaig preguntar al forner què havia passat amb la biblioteca. Va dir que els jubilats havien recollit firmes perquè s'ampliara el seu local i que l'espai on hi havia la biblioteca havia passat a formar part del casino. I dels llibres vaig dir, què se n'ha fet? El forner feu un gest d'interrogació, alçant celles i muscles alhora, i va dir, no els usava ningú. No vaig poder conèixer mai el bibliotecari. Si algun dia apareix, m'agradaria dedicar-li a ell i a tots els bibliotecaris, a tots els professors, a tots els recomanadors i, en definitiva, a tots els qui fan anònimament de carters aquest poema de Jorge Luis Borges. Los justos. Un hombre que cultiva su jardín, como quería Voltaire. El que agradece que en la tierra haya música. El que descubre con placer una etimología. Dos empleados que en un café del sur juegan un silencioso ajedrez. El ceramista que premedita un color y una forma. El tipógrafo que compone bien esta página que tal vez no le agrada. Una mujer y un hombre que leen los tercetos finales de cierto canto. El que acaricia a un animal dormido. El que justifica o quiere justificar un mal que le han hecho. El que agradece que en la tierra haya Stevenson. El que prefiere que los otros tengan razón. Esas personas que se ignoran están salvando el mundo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Manuel. Jo crec que hem tingut per una banda una conferència sobre Borges i per una altra banda hem tingut una obra de creació literària teva vestida al voltant de Borges, però em sembla que era literatura teva això que hem tingut avui, més que oralitat gairebé. A mi m'agradaria que els que sou aquí, si voleu provocar un debat sobre Borges amb Manuel Baixauli, doncs que ara teniu l'ocasió, tenim un micròfon, vull dir que si algú voleu preguntar-li alguna cosa o comentar qualsevol cosa, doncs ho podeu fer molt tranquil·lament. L'heu llegit? A mi em sembla que tant podem parlar de Borges com del Manuel Baixauli. Jo abans us volia, quan parlava de Sueca i les ciutats italianes, no m'he recordat d'explicar una cosa. A mi les ciutats italianes, que les trobo Como o Cremona o tal, són unes ciutats que trobo que amaguen molt la vida privada de la gent aquella que viu tan bé. No com els països nòrdics, que els països nòrdics sempre tens finestrals per tot arreu i tu vas caminant pel carrer i sempre veus l'interior de les cases i veus quines taules tenen, quins mobles tenen, quins pitxers tenen pels llocs i quins cortinatges i no sé què. A Sueca jo no he vist l'interior de gaires cases perquè normalment hi ha persianes, hi ha finestres, tot està tancat. I per altra banda el que he entès amb els anys també és que cases d'aquestes que des de fora no veus res
Si s'obrís alguna portalada d'aquelles que hi ha, veuríem que anem a parar en un pati comunitari, a lo millor que ens reparteixi, i que les cases a l'interior tenen de tot, tenen molta vida. A mi em sembla que la literatura a vegades el que fa també és això, descobrir-nos o avalar-nos aquesta vida de la gent. I tinc la sensació que tant Borges com Manuel Baixauli ho fan, que juguen a descobrir i avalar al mateix temps. Vull dir que són inquietants en el sentit de que no saps si t'ho ha explicat tot o si d'allò més endavant en sabrem més coses o no. Els seus personatges són personatges que apareixen, no saps si al final sabràs tot el que potser voldries saber d'aquella persona o no, perquè explica i escamoteja. Jo no sé si jugues molt clarament en aquest escamoteig dels personatges. És que l'escamoteig és el que dona misteri a un text. Vull dir, jo de vegades llegeixo llibres que no m'ho passe bé llegint-los perquè expliquen massa, conten massa coses. Crec que la gràcia està en ocultar molta informació. Una, perquè el lector estigui més actiu i faça seu el llibre, i altra perquè quan més zones fosques hi ha més misteri. I a Borges li agrada el misteri, a mi també. És un poc allò, el que jo escric, els meus contes d'espiral, són una evolució dels contes a vora foc, que antigament es contaven quan no existia la tele i internet ni res d'això, d'aquella màgia que tenien aquells contes contats per un avi al seu net o als seus fills. És una evolució. El que passa és que són escrits. Oralment no funcionarien perquè estan pensats per a ser escrits. Oralment igual també funcionarien. Avui que tu ens el llegies funcionava perfectament el relat que ens has estat fent del món Borges. Vull dir, per tant, suposo que sí que tu mateix demostres que els teus contes són orals. Sí, la veritat és que quan el reescric m'agrada sentir-me per si sona bé, que la música funciona, la música de la prosa. Trobo que és molt important. Em sembla que això es nota. A mi dels seus contes d'espiral, un dels primers, que és quan ell surt a passejar per Sueca, a l'escriptor, i es troba a Sueca amb tots els difunts, ja siguin albats, ja siguin avis, ja sigui no sé què, és una literatura que em sorprèn d'entrada, perquè jo quan he anat a Sueca no hi he vist els morts, he vist els vius que hi ha avui dia a Sueca, i he vist a la fornera de veritat. Com sabies tu que no érem morts? Bé, quan es vas veure? No, clar, jo tinc la sensació perquè... És difícil diferenciar-lo. Però em fa molta gràcia la presència dels morts a la seva literatura, que crec que hi tenen un pes molt important. Va. Hola. Una pregunta que volia fer és com veus aquesta idea que també a través del realisme portat possiblement exasperat es pot trencar aquesta barrera i anar cap a una dimensió que va més enllà de la vida quotidiana. Pensem per exemple a un Carver que és justament el Chekhov americà, d'alguna manera, exagerant molts aspectes, que dins del seu realisme així de la vida quotidiana, de les petites coses, ens fa trencar una paret i entrar en una dimensió de desassossec profund i de sensació... Vull dir que aquesta dicotomia, realisme fantàstic, sí, és una tradició de la literatura occidental, però potser té interseccions. No sé com ho veus. Sí, però és un poc com el que diu Harold Bloom, que quan es tracta de dos autors de molta qualitat, de les dues maneres de fer, s'acosten molt. Perquè de la mateixa manera que Carver, quan conta fets de la quotidianitat aparentment banals, realment està convertint-ho en una cosa monstruosa moltes vegades, quan Kafka conta
una història que sembla monstruosa te la fa tan quotidiana que acabes creient que és la vida quotidiana, que és la veritat. Vull dir que s'aproximen molt, però sí que és veritat que són dues maneres prou diferents. Una és la que ve de la tradició oral, de la tradició del conte de les mil i una nits, que seria la Kafka borgiana, on estic jo més, i l'altra és més la que ve de Chekhov, no sé quin seria el corresponent antic de Chekhov, però que a partir de la narració de fets aparentment banals t'està dient moltes més coses. Les dues són igual de vàlides, però sí que és veritat que així predomina moltíssim més la txejoviana. Si tu penses contistes catalans, quasi tots són txejovians. De l'altra classe n'hi ha pocs. Calders, és clar, però n'hi ha pocs. Jaume Fuster va ser... A Joan Fuster. Perdó. Joan Fuster va ser una mica mestre seu. El vaig conèixer quan jo no escrivia. Jo era pintor. Vaig estar 4 o 5 vegades a sa casa. Jo era molt jove, tenia molta vergonya. Jo quan anava allí no parlava, em feia por. I ella era la seva època que estava de volta de tot. I la relació va ser de recomanar-me algun llibre, però sobretot parlàvem de pintura, perquè jo encara no havia començat a escriure. Jo vaig començar a escriure molt poc després de que ell morirà. I curiosament vaig començar a viure al costat de la casa d'ell, on visc ara, que visc al costat de la casa de Joan Fuster, poc després de que ell morirà. I el començar a escriure és una cosa que es produí quan jo ja vivia allí. I em passava una cosa molt curiosa, i és que la casa de Fuster, quan ell va morir, va estar prou anys que no feien res, no feien obra ni res. Després feren obra, la restauraren, ara és una fundació que no acaba de funcionar del tot, però abans de que feren les reformes, a mi sempre m'agrada molt eixir al terrat. I jo eixia al terrat i de tant en tant sentia una màquina d'escriure, sobretot per la nit. I m'agradava seure allà i sentir una màquina d'escriure. I pensava, qui estarà ahí al costat a aquestes hores de la nit? I aquella música de la màquina d'escriure és la que em va motivar un dia a posar-me a escriure jo. I des d'aleshores que escric. Joan Fuster no vaig parlar mai de literatura, perquè jo en aquells moments el meu interès era pintar. Però sí, era una persona que rebia a tot el món. Així està Pere Marco, que és veí de Sueca també. Estiguent a casa diverses voltes i allà anaves, el primer que feia era convidar-te a whisky, el que fora, i oferir-te llibres. Vols endur-te alguna cosa? Una persona molt, molt generosa. El que passa és que, clar, jo anava covardit, perquè era un home tan intel·ligent, amb tanta cultura, jo estava tan verd, era tan tímid, encara sóc tímid, però he après a dissimular una mica, però estava un poc... La relació no era d'igual a igual, era de jove a covardit. Us portàveu 41 anys, no, em sembla? Sí. Per tant, la diferència d'edat és considerable entre en Joan Fuster, que és un home que ja ha viscut, que ha conegut molt de món, que s'ha relacionat amb molta gent, i un jove que... Ell era un personatge molt famós. Per tu suposo que ja el coneixes quan ell ja havia estat víctima dels atemptats que hi havia hagut i tal. Vull dir, per tant, Joan Fuster és un personatge que a part del que ha viscut, el que ha escrit, el que és conegut, és una icona, perquè és el personatge a qui li van tirar bombes incendiàries a casa seva. Vull dir, suposo que això era un home ja decebut del seu entorn. Però per vosaltres, les persones que us semblava que les coses importants d'aquest món són la filosofia, l'art, la literatura, la pintura i tal, segur que Fuster era un gran referent. La influència és enorme, perquè no es tracta de contacte personal, però jo a vegades m'he plantejat que si escric en català és perquè existís Fuster, perquè va viure a Sueca, perquè allà el català era una cosa que tot el món la parlava, en Sueca
només parlava castellà la Guàrdia Civil. I en canvi ningú l'escrivia, ningú llegia. Era una cosa que dius, com pot ser? Que això passara, però això passava. I això passa encara en la Franja, en algunes zones, i encara costa molt. Jo quan publico un llibre encara n'hi ha molta gent que diu l'edició en castellà no ha eixit, perquè només saben llegir en castellà. I l'existència de Fuster ha fet que allò hagi crescut molt. Ara hi ha molta gent llegint en català i jo sempre dic que no sóc com un fill de Fuster, però sí que sóc com un net. Fuster era com un avi per a tots nosaltres, els que ara escrivim en català, allà. Si et sembla que val la pena comentar alguna cosa d'en Josep Palacios, que també és una altra figura que apareix en els teus llibres i que també és un personatge enigmàtic, gairebé un home d'una sola obra, no sé si és d'una sola obra o de dues. El Josep Palacios seria com el fill de Fuster i seria el pare nostre. Vull dir, si Fuster era el meu avi, Palacios seria el meu pare. I és una persona que és totalment el contrari que Fuster. Un home molt introvertit, molt tancat, molt vanitós també. No es deixa fer fotos, Fuster té 1000 fotos. I per això es duien també, perquè eren molt amics, perquè eren totalment contraris un de l'altre. Està molt bé que haguem sentit parlar de Fuster, de Palacios i de Manel Baixauli. Jo crec que, a part de que haguem pogut sortir avui d'aquí amb ganes de llegir Borges, o de rellegir algunes coses, em sembla que també estaria bé que tinguéssim curiositat per l'alfabet del Josep Palacios. A mi la seva última novel·la, perquè sóc una mica aprensiu i no l'he llegida, i que no tinc ganes de llegir una novel·la de malalties. Les altres sí que les he llegit, però la cinquena planta em fa iuiu i no m'hi he posat mai. Però em sembla que a la literatura sí que sempre hi trobem un no sé què i val la pena posar-s'hi. Em sembla que algú vol dir. Jo, en primer lloc, m'ha fascinat la forma en la que has contat l'experiència borgiana, el teu món Borges, i per primer m'agradaria saber, quan has exhibit el llibre, si té alguna versemblança allò que has contat de fabulació i el llibre que has contat de la Biblioteca de Babel, si està vinculat en aquella biblioteca del teu poble, si és existent o no. Això una banda. I després, quan vaig llegir l'Home manuscrit, vaig tenir la sensació que hi havia també un vincle amb el realisme màgic, amb ve a més ahir que inclús en la literatura de Borges, que jo també he experimentat aquesta sensació de que em porta a altres autors i em fa entusiasmar-me. I per això volia saber si realment, al no citar en ningú moment el realisme màgic i tal, és una cosa que no t'ha influït o que no ho consideres o que has arribat a una cosa que pot semblar pareguda a aquella sense buscar-la pel camí. És que saps què passa? Que les influències són inconscients. I jo he llegit literatura de realisme màgic, he llegit García Márquez, Juan Rulfo m'agrada moltíssim, i Arreola l'he llegit, Cortázar, però què és el que t'ha influït i el que no? No ho sé, de vegades crec que m'han influït coses que no m'han agradat. Per exemple, en l'Home manuscrit, la idea de la qual es genera el llibre és una idea que crec que la pesca d'una pel·lícula que no m'agrada. Vull dir que sempre quan me pregunten quines influències tens tu, dius els autors que a tu t'agraden, però de vegades això no és cert. La influència pot vindre d'on menys te ho esperes, d'una vivència que has tingut, d'un llibre que no t'ha agradat, d'una frase que has llegit en un lloc. I la lògica seria que sí, que m'ha influït el realisme màgic, que m'ha influït Juan Rulfo, és precís que m'hagi influït, perquè també el seu llibre està ple de morts, tots els protagonistes són morts. En Pedro Páramo, un llibre magnífic. Però jo no m'atrevisc a dir realment què és el que m'ha influït més. Per què? Perquè crec que no ho encertaria del tot. I
tot el que llegeixes t'influeix, inclús coses fluixes, tant com les obres mestres. Ah, sí, lo de la Biblioteca de Babel és veritat, me la vaig llegir tot, em va fascinar. Ja els llibres són estranys, són allargats, una cosa molt agradables de llegir, i és un tipus de literatura que jo vaig dir, ostres, això és el meu, quan ho vaig trobar, no? Contes curts, molt condensats i plens d'imaginació. Jo me vaig sentir molt identificat en els gustos de Borges. I després, quan vaig llegir Borges, també m'agrada molt, tot i que el seu estil no és l'estil que a mi més m'agrada llegir, perquè a vegades és un poc artificiós, però té una ment que li s'ocorren unes coses que dius, ostres, així està enriquint el meu univers amb la seva escriptura, no? I l'altre és més obert, així és més variat, n'hi ha literatura, no tot és literatura fantàstica, n'hi ha un poc de tot. Per exemple, aquest és un Bàrbaro en Àsia, que és com un dietari de Henri Michaud quan està viatjant per la Índia, per la Xina. Ahir es barregen més coses, però també em va agradar molt tot el que vaig llegir. Tot el que conta és veritat. El bibliotecari també no l'ha arribat a conèixer. Però és que no vull conèixer, perquè si el coneguera, quina decepció. És com la 5ª planta. Si jo poguera entrar allà, no hauria escrit un llibre i hauria perdut un llibre. Gràcies a que està inaccessible ha sorgit un llibre. Per part nostra, Manuel, per part de la Institució de les Lletres Catalanes, et volem donar moltes gràcies per haver volgut protagonitzar una sessió d'aquestes del meu clàssic, que el que volíem és això, que els autors de literatura catalana parlessin per un dia no de la seva obra, que és el que normalment esteu acostumats a fer, sinó que ens parléssiu d'algun altre autor que vosaltres trobeu prou rellevant. Em sembla que avui ens has deixat amb ganes de llegir Borges i de llegir Borges i també m'atreviré a llegir la 5ª planta. Va, sí, home, sí, l'enfermetat és l'excusa per començar. Llegits les 4 primeres pàgines és una òpera. Després ja... Però jo vaig llegir-la la primera pàgina i vaig quedar allò que no entro. M'atreviré. I vosaltres ja ho sabeu. Nosaltres cada mes més o menys fem una sessió del meu clàssic. Jo no sé si el calendari és sempre molt fixat o no, però ja procurem anunciar-ho. I doncs us esperem que vulgueu venir moltes altres vegades aquí a compartir els clàssics amb els escriptors de literatura catalana, que aquesta vegada ve en Manuel Baixauli de Sueca i nosaltres sempre hem treballat absolutament amb tota la gent que escriu literatura catalana, per tant amb tota la gent de l'àmbit lingüístic català, visquin on visquin. Moltes gràcies, Manuel, moltes gràcies a tothom i bona vesprada.